El càncer de mama és l'augment de forma no controlada de les cèl·lules d'origen mamari que provoquen un bony o un tumor a nivell de la mama i a partir d'aquí doncs, es poden anar disseminant per torrent circulatori sanguini o limfàtic cap a altres bandes del cos formant metàstasis. Són símptomes per anar al metge el trobar-se un bony, una tumoració que no hi era, una tumoració nova o una que ja teníem però que canvia. Això és motiu d'anar al metge. També si surten secrecions pel mugró, o si apareixen canvis amb el mugró o en la pell de la mama, retracions, bàsicament. Pues això també és un signe d'anar al metge. Hi ha des de factors de risc genètic a altres de tipus ambiental o de modus de vida o que poden contribuir a que una persona o una dona tingui més risc de càncer de mama. Els ambientals poden ser des del tipus de dieta, el beure alcohol, l'obesitat... El càncer de mama no té una prevenció clara. És com el que diuen sempre, és estils de vida saludable, bueno, l'esport, evidentment, com sempre, i que prevé el tenir fills o la lactància materna, que són és el que nosaltres podem prevenir, perquè les altres coses no les podem prevenir. És una de les recomanacions a les visites ginecològiques de rutina que tinguin l'hàbit d'anar explorant el seu pit, no de forma continuada, però bueno, que es vagin recordant de conèixer com és el seu pit i anar-lo autoexplorant. Sobretot que no s'espantin per al tema de la mama, que se l'explorin. Hi ha dones que no se l'exploren perquè diuen que els fa por trobar-se alguna cosa. Això és negatiu, perquè evidentment si te la trobes quan és molt petit tindràs moltes més possibilitats que si ja quan es troba quan ja és molt gran. Per tant, l'exploració una vegada al mes, les dones que tenen regla a l'acabar la regla i les dones que són menopàusiques, doncs que s'agafin un dia al mes i que es facin una exploració de mama.